Molt bé, bon dia, benvinguts a la sessió d'innovació del sector agroalimentari a Catalunya en el marc de la jornada d'economistes del col·legi. No? Primer de tot, permeteu-me poder agrair al col·legi que una entitat com la nostra, Cajamar, Caja Rural, ens permeti participar-hi, on vam iniciar les col·laboracions amb una eina que per nosaltres és molt interessant i hi ha molta informació i informació imprescindible, com és l'Observatori Agroalimentari que porta a terme la Comissió d'Economia Agroalimentari del propi col·legi. I que us animo a que el consulteu i el pugueu seguir. Dit això, nosaltres la innovació per nosaltres és estratègic. Tenim un departament que es diu amb el mateix nom, Innovació Agroalimentària, i depèn de presidència. Per tant, es veu aquí la importància del mateix, no? Aquí tenim una sèrie d'infraestructures que estan al servei de la societat, del sector i dels propis clients. No? Infraestructures com ara dos centres d'investigació en el qual s'estudien diferents àrees, com ara l'agrosostenibilitat, alimentació i salut, la tecnologia en hivernacles i ara recentment i amb molta inquietud la bioeconomia, en la qual hi ha investigació i innovació, o innovació i investigació alhora. També una sèrie d'infraestructures com ara la transferència de coneixement, en el sentit de canalitzar aquesta a través de jornades tècniques, formació, i a la vegada tenim un departament d'agroanàlisis. Està format per tècnics agrícoles i enginyers agrònoms que ens faciliten informació tècnica per entendre qualsevol projecte d'inversió en el mateix sector. I recentment hem inaugurat, per la importància d'aquest recurs, una incubadora d'aigua per fomentar empreses que vulguin crear qualsevol producte en aquest sentit, no? Per fer un ús més eficient d'aquest recurs que serà molt important. Dit això, la innovació és molt important en tots els sectors, però en l'agroalimentari és vital. Pensem, des de la nostra entitat, que aquesta innovació pot portar a terme nous productes per adaptar-se a les noves tendències de consum que ja hi són i han vingut a quedar-se. Pensem també que per treure nous productes del valor, maximitzant la sostenibilitat per ser més competitius i sobretot per adaptar-nos al creixement de la demanda alimentària que tindrem en els propers anys, que a causa de la demografia creixerà significativament. No? Després tenim una sèrie d'inquietuds. Si considerem que la inversió feta en innovació o la despesa feta en innovació és suficient en empreses privades, en l'administració o en les pròpies universitats i si aquests actors estan cohesionats o no. Però bé, dit això, tant les raons que hem exposat com les inquietuds, qui millor ens ho explicarà seran els ponents que estan avui presents, i passem la paraula al senyor Eduard Arruga, membre de la Comissió d'Economia Agroalimentària del Col·legi. Gràcies. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, amics i amigues, companys. Crec que hem vingut aquí interessats per escoltar precisament en els ponents. Per tant, jo seré molt breu i faré només d'introductor i màxim després de moderador, un cop hagin acabat les tres presentacions. Presentaré els ponents a mida que vagin succeint-se. Però abans, l'organització del col·legi em demana que us faci esment de la importància d'aquests dos papers que la nostra amable Safata, vostè sap, gràcies, ens ha donat a l'entrada
Un és per si voleu fer ja, mentre aneu escoltant, fer preguntes o reflexions o comentaris o crítiques el que aquí estem dient, i llavors ens ho doneu i tindrem la pregunta més ben formulada. I en segon lloc, l'enquesta de satisfacció que el col·legi considera doncs important que compleneu per tenir un marc de situació. Després parlaré de l'ecosistema públic-privat d'innovació de Catalunya. Per finalment, disposa d'una superfície similar a la de Bèlgica o Holanda, una població com la de Suïssa o Dinamarca i una economia equiparable a la de Portugal o Noruega. Catalunya representa un 6% del territori de l'estat espanyol, encara que concentra el 16% de la població i el 19% o el 20% del producte interior. El nostre PIB per càpita està clarament per sobre de la mitjana espanyola, inclús lleugerament per sobre de la mitjana europea. El nostre és 27.000 i escaig euros i a Europa la mitjana és 25.600. El país disposa d'una economia molt oberta, com coneixeu. Una de cada 5 empreses catalanes és exportadora, concentra un 31% de totes les companyies exportadores a l'estat espanyol i el 30% d'empreses que exporten des de Catalunya ho fan regularment. Forma part, diguem-ne, del seu ADN de negoci. No? Catalunya concentra la seu de vora 6.000 empreses estrangeres i absorbeix el 25% de la inversió estrangera de l'estat. Doncs bé, el sector alimentari català, que veieu esquematitzat en aquesta diapositiva, juga un paper essencial pel desenvolupament econòmic de Catalunya i té una gran importància estratègica, per tant. Es tracta d'un sector molt madur, diversificat, força diversificat, que inclou totes les activitats relatives al sector primari, l'agricultura, l'agricultura, la ramaderia, la pesca, l'aqüicultura i la indústria agroalimentària, la càrnica, peix, conserves de fruites, hortalitzes, olis, greixos, làctia, etc, etc, etc. Però és que, a més, aquest seria l'eix central de la cadena, però al voltant d'aquesta cadena alimentària, com veieu en la diapositiva, hi ha tota una sèrie de subsectors que donen servei directe al sector alimentari, per tant, en formen part de la cadena, de valor, que són els productors o proveïdors d'altres matèries primeres, sobretot de maquinària, de la indústria alimentària, passant per les indústries de materials d'envàs, fonamentalment plàstic, però no exclusivament, les de distribució, les de gran comerç i petit comerç, les de restauració i també les de bateria indústria, les de productes fitosanitaris, doncs la indústria química, etc, etc, etc. Aquest sector representa el 3,9% del valor afegit brut de Catalunya, això són dades de l'IDESCAT del 2015, que no hi trobem més actualitzades. El 2016 el sector agrari pesquer va representar un 0,9%, uns vora 2.000 milions d'euros de valor afegit. I això és un pes inferior al que té el sector primari en l'estat espanyol, que és d'un 2,5%. A la zona euro és d'un 1,5%, per tenir unes referències. No? Però tot i aquest pes més reduït del sector primari, per contra, Catalunya disposa d'una indústria alimentària molt important, de manera que el conjunt dels dos són 17. Això són dades també de la Generalitat i de l'IDESCAT. Catalunya, a diferència d'Espanya i d'Europa, és des del punt de vista agrari un país fonamentalment ramader. El seu model productiu es basa en la ramaderia intensiva, on compta amb una elevada eficiència productiva a partir d'un model organitzatiu molt propi, que és el d'integració. La ramaderia representa el 62% de la producció agrària, sent la producció de porcí la més important, amb un 37%.
Tingueu en compte que això representa el 27% del cens espanyol de porcí i Espanya és el primer productor europeu i el tercer productor mundial. Per tant, el pes de la ramaderia i sobretot la de porcí és fonamental. La meitat de la carn produïda a Catalunya es destina a l'exterior, com a mínim una meitat a l'exportació. D'altra banda, i això és important, l'alimentació d'aquests animals monogàstrics, porcs i aviram, es fonamenta en gran mesura en cereals i oleaginoses d'importació, de manera que el sector ramader del nostre país és cada vegada més depenent dels mercats internacionals i de primeres matèries. A més, en els darrers anys, la ciutadania qüestiona cada cop més el model d'alta concentració intensiu degut a la no prou ben resolta problemàtica mediambiental i a la percepció del benestar animal que té el consumidor, segons el qual està compromès. En el sector de la indústria, de l'alimentació i begudes, sense el sector primari, aquest sector està format per unes 2.500 empreses. El més gran sector de la indústria manufacturera catalana ocupa més de 75.000 persones i una xifra de negoci que supera els 25.000 milions d'euros i un valor afegit brut a preus bàsics al voltant dels 5.600-6.000 milions d'euros. Això són dades del 2017, són fresques, no? És per davant i seguit de la indústria química, la de fabricació de productes metàl·lics, la fabricació de vehicles de motor. El segment dels productes càrnics, de nou, és el més important dins del sector industrial alimentari, representa un 32% del total del volum de negoci. Si li afegim els fabricants de pinsos, que són un 12% i que formen part de la seva cadena de producció, i li afegim la indústria de productes làctics, que és un 4%, arribem a la meitat de la transformació agrària catalana. Sí, estàvem aquí, no? Molt bé. Sí, no surt. Simplement dir-vos que tenim un gran o un alt grau d'autosuficiència alimentària. Això, sota el punt de vista de l'estratègia del futur, com veurem després, espero, és molt important. Segons els autors, el nostre grau de autosuficiència alimentària, autoabastament, és d'entre un 30 i un 40%. I tenim, d'altra banda, un equilibri en la balança alimentària, és a dir, el valor de les exportacions és pràcticament el mateix, lleugerament superior, al valor de les importacions. Per tant, hi ha una compensació. La capacitat productiva de Catalunya permet comptar amb uns intercanvis comercials que proporcionen als consumidors un ampli ventall de productes alimentaris, cosa que anava a traspàs del planeta que no es posseix, i estem en una situació per llevant als mercats mundials. No? Però és evident que el sistema alimentari català estarà subjecte a les afectacions relatives els possibles canvis o inestabilitats que es produeixin als mercats mundials d'aliments, precisament per tot el que us acabo. Bé, ara us parlaré en el segon bloc, hem fet una petita radiografia de quin és el pes econòmic dins de l'economia catalana. És troncal, és un eix troncal i fonamental. Ara anem a veure quin és, perquè és el que ens porta avui aquí, què és això de la innovació, no? I el primer que hem d'analitzar és el que s'anomena l'ecosistema públic i privat d'innovació catalana. Catalunya es posiciona com un gran pol científic del sud d'Europa. La producció científica catalana és aproximadament un 1% de la producció científica mundial, tant en termes de quantitat, articles publicats en l'SFI, com de qualitat, citacions d'aquests articles. Mentre que la població catalana és un 0,1% de la població mundial. Generem coneixement a una taxa 10 vegades superior a la que es genera a nivell planetari.
Catalunya executa el 21% del total de la despesa de recerca i desenvolupament d'Espanya, registra el 34% de les seves patents i conté el 22% de les empreses considerades com innovadores segons l'Institut Nacional d'Estadística. Les principals institucions del sistema d'innovació, de recerca, a Catalunya, estan constituïdes en dues xarxes: la xarxa de centres de cerca i la xarxa de centres tecnològics tècnics, a les que s'hauria d'afegir tots els departaments universitaris de les dues universitats catalanes. A Catalunya hi ha 12 universitats que donen servei a 230.000 estudiants universitaris, i no faré la metropolitana de Barcelona, doncs en 2008 d'universitats, que ofereixen 785 titulacions. La major part de l'oferta es concentra al Barcelonès, amb un 62,7% del total, seguit al Vallès, autònoma, amb un 27,2%. Després hi ha 25 parts científics i tecnològics, 17 d'ells directament universitaris, i el sistema de coneixement de Catalunya està format per 44.500 persones, segons l'IDESCAT, de les quals, una miqueta més de la meitat, 25.500 són investigadors. Un element diferencial del sistema de recerca català ha estat la creació d'estructures extrauniversitàries, va ser la política de Mas-Colell, per tal de donar una major flexibilitat i autonomia a la recerca, i es van començar a desplegar, a principis dels anys 2000, fundacions amb patronats mixtes majoritàriament universitaris amb el govern de la Generalitat, que van constituir la xarxa de centres de recerca de Catalunya, CERC. Aquestes noves estructures, molt més flexibles, doncs, no funcionariades, que podien incorporar científics de talent internacional i de prestigi, van donar lloc al que s'anomena internacionalment el miracle científic català. Actualment aquesta xarxa CERCA està constituïda per 47 centres de totes les matèries, doncs, que us podeu imaginar, no? Els resultats d'aquests centres de recerca, juntament amb els centres del CSIC, ubicats a Catalunya i juntament amb les universitats, lògicament, són homologables a les millors entitats europees de referència i han demostrat un model molt elevat d'efecte multiplicador dels recursos públics invertits, sobretot amb l'atracció de recursos forànics del programa europeu. No obstant, i aquí ve el primer element que hi ha de debat, aquesta multiplicació dels recursos poques vegades ha donat lloc a la mobilització d'inversions privades en recerca i desenvolupament. En el cas d'altres xarxes com europees, com pot ser els instituts del Fraunhofer, a Alemanya, un 30% és finançament públic basal i un 70% dels seus recursos provenen de projectes de recerca empresarials. Aquí és tot el contrari. Segurament l'única excepció, i lamento dir-ho, però és l'IRTA, que sí que obeix aquest patró d'un 30% públic i un 70% competitiu. Pel que fa al model d'innovació, doncs, bueno, això és el que us explicava amb dades, la inversió és molt pobra, com podeu veure, el puc saltar, ja l'heu vist. Les dades són del 14, per tant, no hi trobem dades del 2017, per tant, és, en fi, és poc comparable tot això, no? Però en tot cas és molt mixta. Però el que sí que és important és que el nostre model d'innovació tot i tenint una economia molt exportadora, doncs Catalunya surt de la crisi amb un model d'innovació low cost. I Espanya i Catalunya han aconseguit generar indústries de valor afegit competitives globalment. El pes relatiu de les indústries d'alta tecnologia és encara molt baix. L'economia catalana ha recuperat part de la productivitat perduda en la darrera època, però no per un increment del valor afegit, sinó perquè ha expulsat centenars de milions de persones del mercat de treball, ha estructurat
ha estructurat brutalment els costos a la baixa i els salaris mitjans han convertit doncs, una davallada en termes reals. Sí. Per tant, no som una regió líder en innovació, ni tan sols som una regió follower, que sí, seguidora. Catalunya ha caigut a la consideració de tercer nivell. El 2013 estàvem al segon nivell, per tant, hem baixat, segons doncs, el Regional Innovation Scorecard. I a l'estat espanyol, només el País Basc i Navarra, amb polítiques industrials i de recerca integrades, industrials i de recerca integrades, que aquí no tenim, doncs han estat orientades a construir un país doncs, competitiu, mantenen les posicions que tenien abans, inclús les millores. Segons el Regional Competitiveness Index, Catalunya es situa en la posició 140 de les 200 regions europees. Estem molt bé. En termes d'innovació, científicament estem a dalt de tot, però en termes d'innovació, és a dir, de com aquest coneixement el portem al mercat i li posem valor al mercat, estem a dalt. En 4 anys hem perdut 16 posicions, molt lluny del lideratge que doncs ens tocaria, per tot el que hem comentat, i patim una gravíssima caiguda en l'índex global de competitivitat des de la posició 103 en el 2010 a la 142 en el 2013. Això en general. Però si volem portar-ho al sector agroalimentari, no tenim dades. No tenim dades perquè tot el que busqueu a l'IDESCAT, COTEC, informes COTEC i de més, no està segmentat per sectors. I per tant, en termes d'innovació, per tant, si ho està, m'ho podeu passar, però jo si ho tinc incapaç de trobar-ho, tot i que li donen més voltes. Però bueno, res fa pensar que siguem el sector alimentari, res de diferent de l'extra. La Unió Europea considera que un sistema d'innovació està en equilibri quan la relació entre l'esforç públic i el privat és de 1 a 3. Aquesta proporció el 2002 més o menys la teníem, però mica a mica ho hem anat perdent i ara doncs, estem doncs, molt allunyats d'aquesta proporció. No? En els països de referència la tendència és la inversa, és a dir, cada cop s'incrementa més el pes del sector privat en termes de recerca, desenvolupament i innovació. Segons l'Eurostat, Alemanya, el sector privat representa el 67% de la inversió, Dinamarca el 65%, Estats Units el 71%, Japó el 77%, i aquí doncs, estem en el 56%. Per tant, estem molt lluny de tot això. Tot i que forma part de la cartera de valors del sector 21, la innovació, no ha generat la mateixa sensibilitat social que la ciència. No hi ha consciència ni orgull de país innovador. No ens podem, estem a anys llum de Silicon Valley, d'Israel, de Corea del Sud, que són doncs, els països o regions que estan líders en innovació. No en recerca, en innovació. Els organismes empresarials, sento dir, les cambres de comerç o els sindicats no s'identifiquen, no s'autoidentifiquen com a agents rellevants del sistema d'innovació. En termes generals, no han interioritzat el rol crític de la innovació en la competitivitat del nostre. Per contra, l'entramat públic-privat d'empreses de serveis, no d'empreses industrials, d'empreses de serveis d'inversió, d'incubadores, d'acceleradores d'start-ups, de fons de capital venture o de capital llavor, escoles de negocis, centres tecnològics, tècnia i acció, com hem vist, tot això i tot el sistema públic afegit d'universitats, de centres de cerca, és a dir, tot aquest ecosistema de recerca innovador és molt ampli, molt concentrat a Barcelona i molt ampli. Fixeu-vos, ens manegem amb la diapositiva de tots els actors de l'ecosistema, però les indústries no ho aprofiten. Això no reverteix en real innovació.
almenys en els termes que estan en els espais. I això em fa passar al tercer punt, no sé com és de temps, en quant als reptes innovatius, i en aquí començaria perquè el primer que hem de plantejar-nos com a país i com a sector agroalimentari és que els grans reptes mundials i europeus també són els mateixos de Catalunya. Que el gran repte global serà implementar el blockchain per s'estabilitzar d'origen, mantenir l'autenticitat dels productes, per assegurar la inocuïtat, el que he dit al Betlès, el Montclin, noves formes de comercialització i distribució, totes, el 80%, exagero, el 50% de les startups que estan naixent en el sector alimentari estan intentant aportar solucions al que s'anomena l'última milla. És a dir, en el comerç, sigui e-commerce o omnicanal, el problema és l'última milla. És a dir, com arriba el producte al consumidor a l'hora que el consumidor el vol, perquè és l'única hora que està a casa. I com es pot fer això? Amb productes doncs, frescos i alimentaris o congelats. No? I la irrupció de nous aliments, en base a algues, en base a insectes, en base a proteïna in vitro. Els principals eixos impulsors, ja estic acabant, els principals eixos impulsors del sector alimentari català, per tant, són aquests tres que veieu, salut, One Health, sota tots els punts de vista que l'envolten, food security o food sufficiency, és a dir, doncs, hem de tenir prou aliments que abastin doncs, les demandes del consumidor i sostenibilitat mediambiental, a través de l'agricultura intel·ligent, de precisió, l'economia circular i l'adaptació al canvi climàtic. L'IUTA, nosaltres el que hem fet ha sigut analitzar la situació a Catalunya i establir els 7 grans reptes prioritaris que tenim, que són aquests 7. La millora de la producció agroramadera, l'augment de la productivitat i la sostenibilitat del sistema agroalimentari català, la millora de l'eficiència i efectivitat de la cadena de valor alimentària, el desenvolupament de nous productes i serveis per a una nutrició més saludable, segura i sostenible, la millora de la competitivitat econòmica de les explotacions i empreses del sector, abordar els reptes emergents relacionats amb el canvi climàtic, suposo que no hi hagués l'altre perquè ja ho podeu llegir vosaltres, i els nous productes de conveniència ètics pels nous consumidors urbans. Noves fonts de proteïna, nous productes de proteïna vegetal, nous productes amb cèl·lules musculars. I acabo amb això últim, perquè poder és el que pot quedar més l'atenció i aquest segon d'enteniment que està, ens està parlant de carn in vitro ara, aquest de ciència-ficció, ens està venent una moto que serà d'aquí 3 generacions o 4, si és que arriba. No, senyors, Tyson és, en diferència, la més gran empresa càrnia dels Estats Units. Duplica en valor de negoci del segon. Tyson ha invertit en Memphis Meats, que és una empresa que fa anàlegs de la carn. I ho està comercialitzant als Estats Units. Teniu aquí altres exemples d'empreses que hi ha existents de comercialització d'insectes per a alimentació animal, d'empreses al Regne Unit d'alternatives a la carn, Cargill també està invertint, Nestlé ha tingut una gamma de productes pseudocàrnics només amb proteïna vegetal que està tenint un èxit al centre d'Europa espaterrant. I això és una realitat. Aquestes companyies estan venent. Aquestes companyies tenen uns volums de negocis que la gent participa en 17 milions d'euros a Memphis. I això no ho fa perquè sí.
Xina ha signat un acord amb Israel de 300 milions de dòlars per importar carn in vitro. I això ja està firmat. Però és que a més hi hem d'afegir la irrupció de les impressores 3D. I clar, les impressores 3D, suposo que esteu al cas, cada vegada estan baixant el preu, de tal manera que estem molt a prop de que sigui el microones a casa, d'aquí uns pocs anys. Compres els cartutxos i a la programació te'n vas a treballar i quan tornes tens doncs, el producte preparat. Tots aquests productes que veieu aquí es fan ja per impressió 3D. La gamma de productes ja amplíssima. I ja es comença a fer carn. Amb carn in vitro. Perdó, no és carn, és múscul. O cèl·lula muscular, millor dit. Teixits de cèl·lules musculars in vitro que per impressió 3D et fan una hamburguesa. A Austràlia us fan altre tipus de productes, com veieu aquí, per impressió 3D. Ens recordarien aquí unes salsitxetes d'aquelles posades sobre la planxa i directament. Per tant, la pregunta és, el futur immediat és productes que substitueixen la proteïna animal, la proteïna vegetal i productes que utilitzen el cultiu cel·lular in vitro a través de les impressores 3D? Bueno, no ho sé, però en tot cas això seria un debat per una altra xerrada. Simplement vull acabar amb aquesta, que no sé si es veu gaire bé, perquè aquí veieu doncs, la inversió que estan fent a Holanda amb innovació alimentària. I si comparem això, això és un retall de diari, comparem això amb la nostra realitat, tenim un futur futur. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Josep Maria. Ara vindrà Joan Ramon Hidalgo. Bé, ens ho he deixat. Potser decebuts que estem baixos, però evidentment il·lusionats perquè tenim camp a fer i que un dia, igual que ens ha posat per exemple d'Austràlia i d'Holanda, potser també sortirà el de Catalunya, així com a exemple d'innovació en el sector. Ara, canviem de ponent, canviem de tema, sempre parlant de, buscant la importància de la innovació. En Juan Ramon Hidalgo és advocat, és expert en dret de seguretat alimentària, consum i responsabilitat pel producte. Entre 2007 i 2015 ha estat president de la Societat Espanyola de Seguretat Alimentària, la CESAL, i també ha sigut vicepresident de l'European Working Community for Food Inspection and Consumer Protection. És també autor de diverses publicacions i articles relacionats amb l'àmbit jurídic de la seguretat alimentària. Avui ve aquí en relació a que és membre actiu d'un grup que es diu el Grup Barcelona de Dret Alimentari, format en el Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, en el qual hi ha quatre eminents experts, doncs Joan Mier, Lluís González Baquer, Sílvia Banyares i ell mateix, que es dediquen precisament a estudiar a fons el dret alimentari tant a nivell europeu com espanyol com català. O bé, com he dit abans, no hem vingut a escoltar-me a mi, hem escoltat-lo amb ell, t'agraeixo la presència de la dedicació i endavant. Moltes gràcies, Eduard, per la teva presentació.
i també a la Comissió d'Economia Agroalimentària del Col·legi d'Economistes de Catalunya. En aquest cas, com ha comentat, vinc de representació com a membre del grup Barcelona, grup de dret agroalimentari, i en aquest cas se'ns planteja una pregunta que és si el dret alimentari en aquest cas és potenciador o limitador de la innovació en el sector agroalimentari català. Clar, la pregunta no és fàcil de contestar. La pregunta, òbviament, quan parlem de dret, normalment regulem o regulen situacions ja de passat, i el dret a vegades parla poc de futur, encara que cada vegada més ho comença a tindre en compte. Venim del passat. Antecedents vinculats a l'àmbit alimentari, doncs he trobat algunes per exemplificar, doncs, una mica la situació, doncs, de regulació que algunes vegades, doncs, es tenien que donar, no? Teníem productes aquí a Catalunya, doncs, que venien d'aigües, que en aquest cas es publicitaven com a la més radioactiva del món. És l'estat de la ciència en aquell moment. L'estat de la ciència que en aquests moments amb la regulació, doncs, òbviament té molt a dir, no? Actualment tenim una regulació, el dret alimentari i la mateixa innovació són compatibles, absolutament compatibles. El que ha necessitat és un procés d'adaptació social, científica i, òbviament, jurídica. Tenim a l'altre costat, doncs, hi ha una situació, la de la cervesa Cruz Campo. Jo, en el meu temps, el que bevia a casa era la xireca i col·leccionava els cromos de l'home que anava a la lluna, i era perfectament compatible aquesta situació amb la situació o la imatge que estem veient en aquests moments. Tot això, òbviament, ha canviat. Està en una situació en què la legislació alimentària s'ha tingut que adaptar, òbviament, a una situació social diferent, i actualment la legislació alimentària té una base científica molt important. Apareix un concepte nou, que és el concepte del risc, que òbviament distorsiona el discurs que fins ara, o fins fa un temps, s'havia introduït dintre de la legislació alimentària. Aquesta base científica, d'alguna manera, determina que, per avançar, òbviament, es tenen que adaptar les noves tecnologies, els processos, els nous aliments i els nous ingredients alimentaris al mercat i a les necessitats dels consumidors. Però les bases per acceptar aquests nous processos i nous aliments determinen, doncs, òbviament, una referència absolutament científica. La legislació alimentària en la situació actual és una definició àmplia. S'han parlat de determinats aliments, com la sostenibilitat, i efectivament, quan parlem de legislació alimentària, que té una base fonamental en la seguretat dels aliments, la seva definició l'han de considerar sempre canviant. És a dir, és una definició que es modifica dia a dia. El que avui és segur, demà probablement ja no ho és, i això el legislador d'alguna manera ho ha previst. I té una finalitat molt clara, que és aquesta, és reduir, eliminar o evitar un risc per la salut del consumidor, del ciutadà de la Unió Europea. En aquest cas parlem del marc jurídic de la Unió Europea. I una altra finalitat, que és contribuir a aconseguir aquest nivell elevat, òbviament, de protecció de la salut. Això marcarà molt en el desenvolupament de la innovació o de productes innovadors en el mercat. Pensem que parlem de la regulació de la Unió Europea, que no és que tenim regulacions també fora de la Unió Europea. Això, òbviament, determina que no hi ha harmonització global, no tenim una harmonització a nivell mundial, i determina que quan surts del marc de la Unió Europea, a vegades estan dintre de la Unió Europea, ja tenim inseguretats jurídiques importants, doncs quan surtin encara aquestes inseguretats són molt menys. Aquí us porto un exemple d'una situació de regulació legal de tots aquells aspectes. És un exercici d'un alumne que va fer ja fa molt de temps al postgrau que vam fer a Lleida, de l'Escola de Prevenció i Seguretat Integral de la Universitat Autònoma, i que fixava el marc legal que tenia que trobar per aplicar-lo a un producte que té poca innovació, aparentment. És a dir, probablement a l'agro hi ha molta innovació, però no és un producte, no és un nou aliment, no és un producte que hagi tingut gaire processament a l'hora de conformar-lo, i ja teníem una legislació aplicable que hauria de tindre en compte molts factors. Entre ells, un del que parlarem, que és la responsabilitat civil. La responsabilitat penal també,
lògicament, però la responsabilitat civil la destaca, òbviament, perquè és un factor important a l'hora d'introduir producte al mercat. Després veurem la seva rellevància. L'innovador té, igual que qualsevol productor dintre de la indústria alimentària, ha de localitzar primer la legislació, aquesta és. Aquesta legislació l'ha d'interpretar i després l'ha d'aplicar. Això ja comporta una complexitat absoluta per lo que és el desenvolupament de qualsevol producte dintre del mercat. Però hi ha uns principis molt clars, i és que cap producte en el mercat es pot posar en circulació si no compleix la legislació alimentària. Per tant, el primer que hem de fer és complir aquesta legislació i l'única manera de complir-la és localitzant la legislació que resulta aplicable. I això jo els puc assegurar que no és fàcil. Hi ha certes limitacions que després parlarem, i és que hi ha dos grans elements dintre de la legislació alimentària, que és la qualitat i la seguretat alimentària. I aquesta necessitat que parlàvem abans de respectar un nivell elevat de la salut del consumidor. Aquest és un límit absolutament insalvable. És a dir, necessitem, òbviament, complir aquestes normes, que són normes de caràcter de mínims. Les normes que estan vinculades a la seguretat alimentària, a l'higiene, al control dels risc, als processos d'autorització d'additius, d'organismes modificats genèticament, a nous aliments, declaracions de propietats saludables que poden portar alguns aliments, entre d'altres, determinen processos previs de revisió i comprovació de la seguretat dels aliments, dels seus ingredients, d'aquests additius, i d'altres que determinen un temps d'espera, que en aquest cas a vegades és molt llarg, i que determinen que aquesta innovació no té encaix dintre del mercat de la Unió Europea. De vegades, una declaració de propietats saludables o l'autorització de la comercialització d'un nou aliment s'han tingut que esperar temps de 4, 5 i 6 anys. Això comporta que una vegada que tu has fet l'esforç de presentar a les autoritats europees de que no presenta cap problema des del punt de vista de la seguretat, el temps d'espera a vegades ha destrossat, òbviament, aquesta innovació dintre el mercat, encara que pugui ser el primer en presentar aquest tipus de declaracions o aquests productes nous a la Unió Europea. L'activitat legislativa a la Unió Europea, des de que va venir el reglament de l'any 2002, després de totes les crisis agroalimentàries que va haver-hi a la dècada dels 80 i 90, ha determinat una clara aposta per el que és la legislació a través de reglaments. I, per tant, van passar d'una situació prèvia a aquestes crisis agroalimentàries d'intentar regular-ho tot a través de la qualitat dels aliments o de les categories d'aliments, en una situació en la que, òbviament, tenim reglaments que intenten, òbviament, avançar, com veuen vostès, doncs, en els temes dels nous aliments, controls oficials, hem tingut també una nova normativa que ha canviat el panorama o ha ampliat el panorama de control, i per tant estem dintre d'una situació en què l'element fonamental és el risc i la responsabilitat de l'operador agroalimentari. Pensem que la norma de l'any 2002 el que determina és que el responsable de contemplar aquest tipus de riscos dintre de les seves responsabilitats. En aquest cas, això encara està vigent en l'article 34.1 de la llei 40 del 2015 i diu la pròpia administració a través d'aquesta llei que diu no seran indemnitzables els danys que es derivin de fets o circumstàncies que no s'haguessin pogut preveure o evitar segons l'estat dels coneixements de la ciència o de la tècnica existents en el moment de la producció. Si això ho lliguem, com deia abans, amb el tema de la responsabilitat civil que tenen tots els operadors agroalimentaris, tots els operadors de productes de consum, resulta que la normativa que regula aquesta responsabilitat civil determina que els operadors agroalimentaris que es dediquen, en aquest cas aliments, i també els que es dediquen a la producció de medicaments, no poden tindre com a excusa o com a exclusió de la seva responsabilitat això que s'anomena riscos de desenvolupament. Per tant, queden com a exclusius responsables d'aquells riscos que no han pogut conèixer en el moment de la producció d'aquell aliment. És a dir, suporta una situació de risc molt important davant de la societat, perquè desconeixen, a través de del propi estat de la ciència, aquest tipus de riscos que es poden presentar en un moment donat. Josep Maria
plantejat aquesta situació dels insectes. El tema dels insectes fa molt de temps que vaig escriure un article en una revista de seguretat alimentària, que es deia el Diari de la Seguretat Alimentària de Fundació Roski, que plantejava si els aliments, els insectes com aliments, estaven permesos o no. Ja ho plantejava l'any 2002-2003. En aquell moment recordo que discussions inclús administratives entre govern central i govern autonòmic en relació a la consideració o no d'aquest tipus d'aliments i marcar-lo dintre la normativa que regulava en aquests casos l'alimentació nova o els nous aliments i els nous ingredients. Era una normativa de l'any 97 i que determinava que tot allò que no s'havia pogut consumir, no s'havia consumit a la Unió Europea abans del 15 de maig del 97, entrava dintre de la via de nous aliments, amb algunes excepcions i amb algunes, òbviament, apreciacions. En aquell moment els insectes podien entrar, però podien entrar per una via, òbviament, no ràpida i devien, doncs, òbviament, de complimentar tota una sèrie de requisits des del punt de vista dels riscos i des del punt de vista de la seguretat. Avui és una realitat, és a dir, jo ja he provat insectes a través de barriques d'aquestes de nutrició esportiva, doncs, en un congrés que va haver-hi al setembre aquí a Barcelona. Sí que és veritat que hi ha molta gent que es llança a vendre aquest tipus de productes, que probablement seran el futur d'una part de l'alimentació, perquè òbviament necessitarem alimentar a part de la població a través d'aquest tipus de producte, de la substitució de la proteïna, com parlava en Josep Maria, però sí que és veritat que aquest tipus de productes necessiten un encaix legal. I aquest encaix legal se li ha donat a través d'una norma de l'any 2015 que permet ja la producció de nous aliments de tercers països, que ja tenen un ús o un consum segur d'aquests aliments en els seus països. Normalment se li demana 25 anys de consum segur d'aquests productes. És ben cert que no sempre que tenim una norma es pot llançar ja el producte al mercat, com ara veurem. És a dir, hi ha situacions en què es necessita, òbviament, interpretar aquesta norma. En temes d'innovació, jo he estat 2 anys treballant en el sector de l'oli i la veritat és que sempre ens hem trobat en situacions d'innovacions no viables, de viabilitat legal impossible, si atenem, òbviament, a la normativa. Plantejava també Josep Maria el tema de les impressores 3D, ja estan en moltes cuines de molts restaurants. Jo vaig tindre l'ocasió de participar en el tema d'una farina derivada de l'os de l'oliva i veure si tenia una viabilitat. Vaig tindre, òbviament, moltes reunions amb l'Ecosan per veure si no encaixava o no encaixava. Era difícil la situació, realment. I després, un dia, en una conferència que no participava, que veuen a baix, és un producte que és oli en pols, que una persona que feia bebides alcohòliques en pols li vaig demanar si això ho podia fer amb l'oli, i és una experiència exclusivament particular. Vaig transportar de Barcelona a Jaén amb el meu cotxe, això té una pinta una mica rara, vaig tindre sort que no em va parar la Guàrdia Civil, perquè si no hauria tingut més d'un problema. Però aquest tema, que és una transformació de producte i un procés, tenim que veure si té algun tipus d'encaix legal o no. És a dir, la viabilitat legal de qualsevol procés d'innovació determina la seva autorització, la seva possibilitat de comercialitzar-lo dintre del mercat de la Unió Europea. Hi ha exemples en què es posen al mercat productes que no tenen encaix legal. És a dir, aquesta carn de cocodril és una carn que, si mirem la normativa de la Unió Europea que regula la higiene de productes d'origen alimentari, no encaixa. Dintre de la seva definició de carn, doncs, òbviament no encaixaria la carn de rèptil. Això que ha determinat, ja fa temps que la Unió Europea es determinava la possibilitat o no de comercialitzar el tipus de carn, es van fer algunes preguntes dintre del Parlament i al final el que tenim, que als juristes ens sorprèn, és una interpretació d'una situació de fet que es vol, òbviament, desencallar, que és el tema de comercialitzar carn de cocodril i la possibilitat de fer-ho. I l'única viabilitat legal, l'únic recolzament normatiu que n'hi ha, que no és una norma, és aquesta interpretació que fa l'Ecosan i que ho fa a través d'un acord ratificat per la Comissió Institucional del 23 de juliol del 2014. És l'única situació. L'altre exemple que us poso, sí que és veritat que es pot comercialitzar tenint en compte les altres normes que regulen l'altre tipus de carn i les normes que regulen la higiene
dels productes d'origen animal per tindre en compte els elements de seguretat, cosa que ho hem d'adaptar amb aquest tipus de cas. I l'altre és el tema de l'aigua de mar, que ja està als mercats, i el que ve es comercialitza, però aquesta tampoc té una regulació dintre del mar de la legislació d'aigües dintre de la Unió Europea. I ha passat el mateix, hi ha hagut un altre acord ratificat per l'Ecosan i ha determinat aquest tipus de situacions. Per tant, el dret preveu moltes vegades situacions de no regulació. Quan hi ha situacions de no regulació o no tenim norma, el dret ha previst, hi ha una norma que a vegades no ha estat considerada per algunes institucions, després ja sí amb el temps, que era una norma que regulava la seguretat dels productes, que venia d'una directiva. Actualment la teníem un reial decret de l'any 2003, que determinava que quan no teníem normes a les que, òbviament, puguem agafar-nos, tenien que anar a l'estat de la ciència. Per tant, la ciència es convertia d'alguna manera en la norma que tenien que seguir aquelles persones que volien innovar o volien presentar productes al mercat. Aquí teniu les interpretacions que fa, per exemple, l'Ecosan respecte, en aquest cas, al tema dels insectes en alimentació humana, és a dir, el moment concret en què es podran ja introduir al mercat. Està en període transitori, és a dir, ara es poden comercialitzar aquells que en determinats països de la Unió Europea han estat permesos de comercialitzar-se i la situació de veritat, diguéssim, ja de l'aplicació del reglament serà a partir de l'1 de gener del 2019. Però bueno, la referència és que quan hi ha una situació que és complicada, a vegades les autoritats ens donen un cop de mà per interpretar aquesta norma. No és una interpretació des del punt de vista jurídic correcte, perquè les interpretacions de les normes sempre les fan els jutges, el que passa que els jutges, òbviament, no tenen contínuament situacions d'aquest tipus que resoldre. Aquestes ajudes, doncs, òbviament, donen seguretat jurídica al sector. I aquí tenim una altra de la Secretaria de Salut Pública, de la Subdirecció General de Seguretat Alimentària, també vinculada als insectes pel consum humà. Aquesta és molt més recent, per tant, hi ha hagut doncs, una actualització i amb les seves conclusions des del mes de febrer d'aquest any per part de l'administració catalana. Què és el que tenim en relació amb la visió doncs, una mica que hem fet d'aquesta situació d'innovació, legislació, normativa? Els tenim temes, són els que estan en vermell, que limiten la innovació a Catalunya i en altres països. Les normes de qualitat específiques que tenien dels productes, tenies que cenyir-te exclusivament amb aquelles normes i pràcticament no et podia sortir, ni tan sols amb la seva denominació. I que havia poca innovació en aquest sentit. El respecte a les normes de seguretat. Això limita, òbviament, una situació que no pots traspassar. És a dir, tens que respectar sempre els principis que estan dintre de la legislació que regula la seguretat alimentària. També és ben cert que cada vegada més els conceptes de legislació alimentària són generals. Són conceptes que tens que adaptar a una situació de mínims que és que el resultat final sigui segur. Aquesta és la limitació en l'àmbit de la innovació. Teníem una etapa anterior en què no es vinculava legislació amb ciència i això, òbviament, determinava certes limitacions. La que us he comentat de responsabilitat civil de producte, home, si estem en un sector com l'agroalimentari, en què ni tan sols l'Estat vol estar per respondre del que s'anomena riscos de desenvolupament, és a dir, que jo respondré sempre, encara que no coneixi el defecte que sortirà després, perquè la ciència no m'ho ha pogut advertir, o representa, òbviament, una situació d'assumpció de risc important. I això, òbviament, es contempla en les empreses. La part que us comentava de riscos de desenvolupament. L'Estat no estarà. El papà Estat no estarà per solucionar aquest tipus de problema. El tema de tindre marcs jurídics no harmonitzats, és a dir, una situació que, sobretot, afecta els que exporten productes, en què no tenim una situació d'harmonització global. I després la qüestió de que ens trobem moltes vegades amb interpretacions jurídiques diverses. En el cas d'Espanya tenim 17 comunitats autònomes, les que controlen, òbviament, la qualitat i la seguretat alimentària són les comunitats autònomes i moltes vegades els criteris poden divergir. Sí que és veritat que la meva experiència és que moltes vegades en situacions molt complicades sempre s'ha intentat tindre el recolzament de l'administració central, en aquest cas de l'Ecosan, quan parlem de seguretat alimentària.
Però crec que hi ha elements potencials que tot això ho poden fer canviar, no? Que són el tema d'una harmonització dels mercats amplis, com hi ha hagut a la Unió Europea, el canvi de directiva per reglament, i per tant tindre una norma directament aplicable al mercat de la Unió Europea, l'aplicació correcta en aquest cas per part dels tribunals de justícia de la Unió Europea del principi de mutu reconeixement, és a dir, la possibilitat de si tinc un producte en un determinat estat que un altre estat no em pugui limitar aquesta comercialització del producte, perquè d'alguna manera ho he fet en relació amb les normes i amb els controls d'aquell estat. L'efecte que ha tingut també aquesta simplificació normativa que hem viscut, hem anat a reduir totes les normes de caràcter de qualitats específics de determinades categories d'aliments amb una simplificació normativa que determina control d'higiene, control d'aspectes de conformitat en relació a la qualitat i en relació a la seguretat alimentària. Aquests conceptes que jo us parlava, de conceptes oberts, és a dir, el deure de diligència a l'hora de posar productes al mercat, aquí hi ha un aspecte que s'ha de destacar i és que s'imposa també la teoria del risc. És a dir, si tu poses al mercat un producte que pot plantejar riscos a la societat, doncs òbviament necessites també controlar aquest tipus de riscos. Us plantejava al principi de tot que aquest concepte de seguretat alimentària és un concepte evolutiu. El que diuen els juristes que avaluen la situació de la teoria del risc és que, i abans us deia, ja és complicat localitzar la normativa, interpretar-la i aplicar-la, el que ens diuen els juristes, entesos amb aquests temes de la teoria del risc, és que no basta només, i em direu, home, si ja hem aplicat el tema dels riscos de desenvolupament, de la responsabilitat civil de producte, diuen que no basta exclusivament en el compliment estricte de la norma. Tenim que anar més enllà. Tenim que anar, òbviament, en una situació d'actuar d'acord amb el que exigeix l'estat de la ciència i l'estat de la tècnica, que al final es converteix en la base fonamental de la legislació alimentària. Després tenim aquestes normes que ja apuntava també Josep Maria sobre protecció al consumidor, respecte a aquests drets fonamentals, i una qüestió també fonamental, la innovació afavoreix o no afavoreix el consumidor? Però, òbviament, aquests drets del consumidor que es pot beneficiar d'una innovació també han de ser respectats per part de la legislació. I això ho contempla també el dret alimentari amb aquesta, òbviament, definició molt àmplia del dret alimentari. I sobretot, queden dos qüestions. El tema de l'especialització en el dret alimentari, el tema de la formació i sobretot la qüestió vinculada en què cada vegada la interpretació del dret alimentari, afortunadament per aquesta especialització, es fa de manera cada vegada més correcta. Hem vist exemples de les dues institucions, tant central com catalana, que anaven en aquest sentit en una situació que òbviament és complexa a vegades de situar. I dues conclusions per acabar amb aquest tema. La innovació, en aquest cas no volen corregir els que han estat en innovació, jo només he estat 2 anys, ha necessitat sempre assumir un cert grau d'inseguretat jurídica, si no es pot avançar, un risc de tipus econòmic, de tipus jurídic, inclús que acaba amb possibles responsabilitats, i d'una certa responsabilitat. I per últim, també dir que el ciutadà té dret a beneficiar-se d'aquesta innovació alimentària, especialment quan aquesta innovació és benefici per als drets fonamentals del consumidor, ja sigui per la seva salut o per la seva seguretat. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Ferran Ramon. Aquest és un primer exemple de la col·laboració que hem iniciat a la Comissió d'Economia Alimentària amb el grup de dret, grup Barcelona de dret agroalimentari del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona. Bé, i ara passarem a un exemple pràctic, que ens deixarà una mica d'espero de bon gust, tot i que el doctor Jordi Ballester no tenim massa temps perquè he sigut massa permissiu amb el temps dels anteriors ponents i també volia doncs, que féssim i que et sentissis especialment amb l'exemple, amb els exemples vostres d'innovació, que així també demostraran que hi ha empreses catalanes. Ell és el director de serveis corporatius i desenvolupament d'una empresa Semillas Fitó, una empresa que només va ser creada fa 138 anys.
És a dir, Joveneta, americana, va ser creada a Sant Martí de Provençals, i el doctor Jordi Ballester és responsable, o ha estat responsable, d'un projecte d'un tomàquet que es diu Monte Rosa, que ja ens ho explicarà, que va, segons tinc entès, que m'ho diràs, ho confirmaràs, va exigir 8 anys d'investigació, i que després, l'any 2016, va ser guardonat amb el Premi a la Innovació Hortofrutícola. En primer lloc, felicitats per aquest premi, gràcies per venir i t'escoltarem amb molt d'interès. Molt bé, doncs gràcies a vosaltres per convidar-nos. I a mi m'agradaria començar la meva xerrada agafant les últimes paraules del Josep Bonfort, no? Que estem fotuts, que estem fotuts, però no tant. I jo també intentaré explicar algunes històries d'èxit, i aquest èxit ha sigut gràcies també a la col·laboració que ha tingut l'empresa Fitó amb l'IRTA durant més de 25 anys, que tenim una unitat mixta on tenim projectes d'investigació i desenvolupament conjunts. Bé, el futur sabem poques coses, però hi ha dues coses que són clares, una que és incert i l'altra que necessitarà aliments. No? I viure en el futur, doncs, ja tampoc no en trobem molt detall, perquè hi ha coses que també ja s'han apuntat. Un és a nivell demogràfic, o sigui, el 2050 serem 9.000 milions, que vol dir 2.000 milions extres, serem molt més urbanites, i una cosa important és que la gent tindrà una esperança de vida de més de 100 anys i una gran part de la població tindrà més de 65 anys. Llavors, a dia d'avui, la ciutat més poblada del planeta és Tòquio, i això el 2050 ja farà un canvi cap a l'Índia. Les dues ciutats més poblades el 2050 seran Nova Delhi i Bombay, però el fort és que el 2100 les dues ciutats més poblades del planeta estaran a l'Àfrica Negra, seran Lagos i Kinshasa. Llavors això hi haurà un canvi de paradigma molt important. A nivell d'agricultura, també ja s'ha apuntat abans, de la importància que té tant a autorització de recursos, però també és la principal font de contaminació de l'aigua i de l'aire. En quant a aliments, la demanda creixerà la demanda de carn i de llet, perquè els països més, que estan creixent més ara, tenen una dieta basada molt en l'arròs, i aquesta gent pot començar a menjar carn i llet, això vol dir més pinsos, més llavors, etc. I també hi haurà un increment de la demanda dels vegetals. Llavors, per un costat tenim que també la meitat de la població adulta és obesa, però per l'altre costat la fam i la malnutrició encara és un problema i continuarà sent un problema. I l'altra cosa, que també és un dels grans reptes que tenim al sector, i sobretot en el sector de la fruita i la verdura, és que més d'un 45% de la producció es perd durant la cadena alimentària. També dic que a nivell de tecnologies, el nostre sector, com mai, havíem tingut tantes tecnologies a disposició que ens permeten innovar i fer molts productes. Són tecnologies genètiques, robòtiques, de la informació, nanotecnologies, etc. I això, doncs, no tot aquest creixement i aquesta demanda, doncs, està en un planeta que està que només en tenim un, i que és un planeta que tenim, hi ha un canvi climàtic, encara que hi hagi molts presidents que ho neguin, és una realitat. Hi ha un escalfament global, hi ha una escassetat de recursos naturals, i el gran repte que tenim a les empreses del sector és fer front a aquesta demanda d'aliments, com de roba i de biocombustibles i de pinsos, però al mateix temps preservant el nostre planeta, no? Que seria un desenvolupament sostenible. I bé, això és una miqueta el que ens vindrà i com seran els vegetals del demà. No? Nosaltres, des de Fitó, veiem que els vegetals del demà, doncs les aubergínies seran una font d'antioxidants, els melons ja seran petits i s'hauran adaptat a els nous tamanys i formats familiars que hi ha a dia d'avui. També diem que al futur als nens els agraden molt les verdures, també els cogombres tindran una llarga conservació i també pròximament serem capaços d'haver recuperat el gust del tomàquet i serà una indulgència exquisita. I òbviament, com també s'ha dit, la producció ha de ser molt més sostenible. En quant a tendències alimentàries, n'hi ha moltes, hi ha quatre grans forces que es van agrupant en moltes tendències que generen moltes oportunitats per a les empreses del sector. Sense entrar en molts detalls, es poden agrupar amb el tema de salut i benestar, que seria el primer gran grup. L'altre seria amb les tendències de plaer i de noves sensacions, el grup de tendències que busca les coses autèntiques i la sostenibilitat,
i finalment tot el tema de la comunitat. Sense, no entrarem en detall perquè tenim justos de temps, jo prefereixo que també hi hagi una mica de detall, per això passar la informació al gent que vulgui. I ara ja entrem una mica a explicar qui és Fitor i què és el projecte de Fitor Future. Doncs Fitor, com s'ha dit, és una empresa que es va crear el 1880. Som l'empresa espanyola de gos més important, 150 treballadors. La funció de Fitor és, nosaltres som una empresa de llavors, és a dir, nosaltres fem llavors d'hortícoles o de gran cultiu, de blat, mòbil, de girassol, per l'agricultor, i aquesta gent les cultiva i així en tota la cadena. Però dintre de Fitor ja fa anys vam crear un grup que és Fitor Future, i Future és la fusió entre aliment i futur, que estem, no ens focalitzem en les commodities, sinó que volem crear nous conceptes de productes pels nous consumidors del futur. No? I al final gestionem una sèrie de marques en la societat. Aquí és el portfolio de marques comercials que ja tenim. Una seria el tomàquet Montarrosa, que ja parlarem més en detall després, i aquest el lliguem a un retorn als orígens. No? Després tenim un altre tomàquet cherry en forma de berri, que el lliguem a la tendència del plaer. Després tenim un meló nou, que es diu, la marca comercial es diu Waikiki, que és un meló que és com un pil de sapo, però la pell és blanca i la carn és color salmó. Després també tenim tota la línia de tomàquet de penjar, que nosaltres, el tomàquet de penjar, fa 10 anys només el trobaves al canal tradicional, i ara està en totes les cadenes de la gran distribució, està present, i gràcies molt als nous híbrids que hem creat nosaltres. I finalment un exemple també d'innovació molt recent, que és el Fingerino, que és un tomàquet molt versant. Nosaltres tenim una metodologia totalment diferent, que és, a les empreses de llavors, durant molts anys, nosaltres, el nostre client, era l'agricultor. Tornàvem a veure l'agricultor i l'agricultor ens deia, no, què voleu? Diu, no, nosaltres volem quilos, perquè la cadena ens demana quilos. Llavors, les empreses de llavors feien investigació per fer varietats muy quileres, com diuen en l'Emilià. I durant molts anys vam fer empreses amb molts quilos, moltes resistències, però pel camí ens vam deixar el gust, ens vam deixar les formes, ens vam deixar els colors. Ara, el Fitor Future, el nostre client no és el productor, sinó és el consumidor final. Llavors, per cada projecte, nosaltres tenim un producte que hem creat nou, el nostre client són les persones, llavors per cada projecte nosaltres busquem un partner, busquem un procés, un pla, una promoció per arribar el consumidor final, i al final també, com tota empresa, busquem un prestigi i també un benefici. Un exemple seria el Fingerino, que és, com us deia, nosaltres no anem a les commodities. O sigui, no anem a fer un tomàquet, pera, no anem a fer un cherry, sinó que anem a fer coses noves. I nosaltres, dins de la cadena, les empreses de llavors som els que tenim la capacitat més gran d'innovació, perquè podem dissenyar un tomàquet i fer-lo realitat. Doncs aquí van dir, no hi ha un tomàquet allargat que sigui molt versàtil. No? Llavors van dir, que tenim un tomàquet que tingués més o menys la forma de dir. Això es va sortir la idea del grup d'innovació, vam anar a parlar amb els grups de recerca, llavors un equip d'Almeria i un que tenim a Cabrera de Mar van començar a buscar, des del germoplasma que tenim, quines línies podien combinar millor per treure un tomàquet allargat. I bueno, llavors la realitat és que creus un concepte, doncs que és la marca comercial es diu Fingerino i és un tomàquet que serveix per dipejar, ara que sobretot tant de moda tot el tema dels humus, serveix per dipejar, és un tomàquet que per la indústria fa molt bé perquè al ser allargat s'utilitza la gran part del tomàquet, hi ha un poc de desperdici, i finalment també aprofitant tot el tema del boom de les dietes veganes i vegetarianes, és un tomàquet que el pots fer directament a la paella i pots fer barbacoades a vegades. No? I també hem dissenyat el packaging i tot. O sigui, no fem una llavor, sinó que fem una marca pel consumidor final i estem involucrats en tot el procés. Després, ja com ho he demanat, parlo del projecte Montarrosa. Doncs el tomàquet Montarrosa és un projecte que va començar que ja fos marca fa el 2010, concretament. Jo venia d'una altra empresa holandesa i el primer dia que vaig anar al centre d'investigació d'Almeria, m'estaven ensenyant tots els programes de millora, i en un racó hi havia un tomàquet.
Y yo vas a preguntar, ¿y esto qué? No, esto no sirve. Y yo, ¿cómo es que no sirve? No, no, es que en España no se consume el tomate rosa. Y yo, pues eso es una maravilla, ¿no? Y llavors, el que van fer, doncs van dir, esto hace molt, a ver, o sigui, nosaltres hem creat una cosa nova que el consumidor no ho coneix, però l'agricultor no ens ho posarà mai perquè ningú li comprarà. Fem molt al revés. Creem una marca, creem un concepte i llavors hem de vendre aquest concepte amb algú que cregui en el projecte. Llavors nosaltres hem dit, nosaltres volem que el Monterrosa sigui la marca de tomàquet més popular i a les llistes de compra de les, a tot el món. Llavors vam dir, doncs, per aconseguir això, no únicament hem de atacar el canal professional, que sí que és el més important, però també el volem fer a nivell de hobby, aprofitant que tot el tema del boom dels horts urbans està fent, doncs que una persona que compra Monterrosa habitualment al supermercat, el dia del cap de setmana que vagi al jardilant, si veu una planta de Monterrosa, l'agafi, la posi al balcó i la planti. Llavors, durant 12 o 11 mesos mengi Monterrosa de la cadena i durant més a l'any doncs, que vingui Monterrosa de casa. I també hem apostat molt fort per l'online, no? Perquè d'aquí 10 anys, a la fruita i verdura, la gran part de la comercialització estarà online. No? I online també venem producte fresc i també llavors. Aquí vull ressaltar la importància del que deia del partner. No? Quan tu entres amb una idea nova, a la gent els hi fa por, diuen, ostres, perquè això qui ens ho comprarà, no el consumidor no ho coneix, etc. Doncs nosaltres vam tindre la sort que el Gavà Grup, que és un grup català molt fort, va apostar per aquest projecte i després també fa 3 anys Casa Ametller també ha apostat molt fort en el projecte i també en les pròximes setmanes es farà públic un acord que, amb Casa Ametller i Monterrosa en aquest sentit. I a tall d'exemple, aquesta campanya, que la campanya es tanca al juliol, a Espanya hi ha hagut 90 hectàrees del tomàquet Monterrosa que s'han cultivat i han pogut comercialitzar 9 milions de quilos d'aquest tomàquet. Que a nivell de facturació això representa uns 30 milions d'euros, que està bastant bé per una única marca de tomàquet. I tenim vendes a 18 països. També s'ha de dir que el projecte Monterrosa, l'altre avantatge que hem tingut, que ha sigut un projecte que hem pogut internacionalitzar molt bé. O sigui, a part d'Espanya, també es cultiva a França, es cultiva a Bèlgica, a Suïssa, a Holanda i a Estats Units, a Canadà i Mèxic. Llavors, com a tall d'exemple de la penetració que hem tingut en tan pocs anys, doncs és una marca que en el rànquing del top 10 de la cadena de la distribució d'Espanya, exceptuant Mercadona, estem a totes les grans cadenes. Una altra cosa que també vull ressaltar, que és molt important, i que a més, si fa 5 anys m'ho haguessin dit, jo hauria dit que no tenia cap importància, és el poder de les xarxes socials. O sigui, vivim en una societat hiperconnectada i el poder que tenen les xarxes és espectacular. Penseu que una influencer pot fer canviar la formulació d'una maionesa a Kraft. Si nosaltres utilitzem molt les xarxes socials per atreure clients, per exemple, nosaltres tenim un client a Nova Zelanda i un a Sud-àfrica que ens ha conegut gràcies a les xarxes socials. I de l'altra manera també utilitzem les xarxes per difondre la marca a nivell de consumidors. I per tant, si voleu seguir a l'Instagram, aquí hi ha el nostre. Sí, sí, i ja només per acabar, una miqueta, que és el valor de la marca, no? O sigui, aquest és la foto que jo sempre poso, que és un lineal d'un supermercat, doncs, on hi ha les especialitats de tomàquet, hi ha les 4 cistelles de les especialitats de tomàquet, que és el tomàquet raf, el tomàquet comato, que és el tomàquet negre, el cor de bou, aquest és a 2,40, 2,60, i la safata del Monterrosa, el doble de preu, 4,49, i la safata està buida, no? O sigui, que al final el consumidor, si tu li dones un producte de qualitat, l'aconsegueixes fidelitzar. I ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Ballester. Crec que ha sigut més positiu. El que passa és que em penso que no tinguem temps de contestar a totes les preguntes. A tots els que sou aquí, us voldria dir que les presentacions han sigut tan amables els tres ponents de passar-nos-les i com a Comissió d'Economia Agroalimentària dins del butlletí mensual que publiquem, que es diu per xarxes,
que es diu OBE Alimentària, OBE que vol dir Observatori d'Economia Alimentària, perdó, OBE Alimentària, no hi ha la paraula agro, per no fer-ho tan llarg, si entreu a internet, OBE Alimentària, segur que trobareu d'aquí uns dies aquestes, aquestes ponències que avui ens han presentat. Ignoro si les preguntes, estic segur que són d'interès. La veritat és que n'hi ha moltes i em permeteu que simplement les llegeixi, però que no les siguin contestades, seran perquè no tenim temps, malauradament, m'heu de disculpar, la culpa és meva, per ser tan permissiu amb els ponents, amb què s'han passat una mica de temps, a excepció del doctor Ballester, però crec que han sigut presentacions interessants i per això no m'he atrevit a demanar una major rapidesa. Us diré una pregunta, com es respon als ecologistes o persones en general que davant dels reptes de futur i els problemes amb la sostenibilitat proposem tornar al passat anterior a la industrialització? Una pregunta. Una altra pregunta és, la Unió Europea té una normativa alimentària en molts aspectes, ingredients nous, declaracions de propietats saludables, molt més estricta que altres, com per exemple Estats Units d'Amèrica, d'altres regions. Com afecta això, aquesta normativa, a la innovació i a la seguretat alimentàries? Bé, en alguns casos, una altra pregunta, hi ha normes de caire subjectiu, per exemple l'oli d'oliva, depenent de la classificació verge o verge extra d'un panell de tast. No s'hauria d'evitar normes subjectives? I finalment, l'última pregunta. La indústria catalana no està apoyant la innovació? Crec que són preguntes molt interessants. Lamento que no tinguem temps per contestar-la perquè d'aquí un quart, 10 minuts aquí en aquesta sala d'haver-hi una altra sessió, però crec que demostren el vostre interès. Ja us dic, si aneu a l'OBE Alimentària podreu trobar explicacions i més respostes a aquestes preguntes. Però moltíssimes, abans d'acabar, passar la paraula al nostre president, Ramon Vallespín, de Caja Mar, Caja Rural, que és l'entitat que ha patrocinat aquesta sessió. Bueno, jo menys temps tinc, o sigui que no passarem ràpid. Jo el que els hi proposo a la Comissió d'Economia Agroalimentària del Col·legi és que aquestes preguntes les reflexin, o les respostes, millor dit, reflexin a OBE Alimentària, no? A l'observatori, així el podreu visitar. No? Com a resum i a molta síntesi i ràpida, hem passat de conèixer el sector alimentari català, la seva situació a nivell de dades econòmiques. Tenim un nivell de científics excel·lents, però a nivell d'innovació alimentària anem bastants coixos. I aquesta cohesió que parlàvem al principi dels diferents agents, doncs no és la que tenim o la que ens agradaria. Amb una base legal, amb unes certes limitacions i potencialitats, però sempre, sempre amb aquella base de seguretat alimentària, si no m'equivoco, i hem passat a un exemple de Semillas Fitó, on ha posat en marxa aquest producte amb una innovació excel·lent i molt acceptat en el mercat. I em consta perquè coneixem perfectament l'empresa que ho comercialitza i ha tingut molts èxits. Felicitats. Gràcies per l'assistència. Ja ho he rebre jo, eh? Ja m'he rebre...
Gracias.